La Denise Vieira, catalana d'origen brasiler, és una de les més de 300 voluntaris que diumenge passat es van mobilitzar a Manresa per fer possible la consulta sobre la independència de Catalunya. Fa 13 anys que la Denise Vieira viu a Manresa i que ha fet de Catalunya el seu país i el català la seva llengua. El seu nivell de compromís va fer que s'integrés a la plataforma Manresa Decideix, organitzadora de la consulta per la independència que es va fer el diumenge 25 d'abril. Jo quan vaig arribar, per mi això era Espanya. A mi ningú em va explicar mai què és el que volien els catalans. Clar, quan hi arribes, si no hi ha algú que t'expliqui, mira, els catalans volen la independència perquè tenen aquests motius, hi ha una raó històrica que realment pesa avui en dia, doncs no ho saps. Llavors què passa? Que quan hi arribes tens un sentiment de què està passant aquí. Una vegada comences a estar integrat, que coneixes la societat, coneixes la història que hi ha al darrere, llavors sí, molta gent que jo conec, els nouvinguts, per dir d'alguna manera, la majoria voten que sí a la independència. Una vegada vius a Catalunya t'adones que necessites fer part de tot això, necessites decidir, necessites dir la teva. Jo penso que com jo hi ha molta gent que seguirà en aquesta línia, que seguirà demanant democràcia, demanant el dret a dir la seva, per molt que la gent digui no, això no arribarà enlloc, no, això no és així. Hi ha moltíssima gent que ens està controlant i pendent de nosaltres ara mateix. El fet que aquestes eleccions siguin tan obertes són més justes, perquè clar, que visquis aquí i que no tinguis la nacionalitat espanyola i que això no et doni el dret a vot, això és una mica injust, no? Perquè si vius aquí pagues unes contribucions. Això ja et dona dret a decidir i dir la teva. Bon dia, noies. Bon dia. Hi ha molts voluntaris que realment no són natius catalans, que estan molt ficats i estan per tot arreu. Sí, inclús on he anat a votar avui, la presidenta de la taula era una dona nouvinguda. Jo estava responsable del que és el vot anticipat a domicili. Sobretot a la gent gran, que trucava demanant que sí, que volien dir la seva, però no podien sortir de casa seva. Doncs mira, ara aquí això són els 3.399 vots que s'han fet anticipadament. La Denise forma part de Veu Pròpia, una associació de nous parlants del català que dona suport al dret a decidir i crida a la participació en les consultes sobre la independència. És la primavera, a més. Veu Pròpia va decidir donar el suport, perquè estem els que sí tenim nacionalitat espanyola i que ens donen el dret de vot sempre, però també estem els que no tenen la nacionalitat espanyola. Al ser una consulta oberta, és més democràtic. Com a Veu Pròpia, nosaltres no demanem, no fem la propaganda del sí, tampoc fem la propaganda del no, sinó que fem la propaganda perquè la gent participi i digui la seva. Gràcies. Demanen la nostra opinió. Llavors, si et demanen una cosa, lògic que contestes. Contestes sí, contestes no, però contestes. Jo no vaig néixer a Manresa, però és més meva que de molta gent que viu aquí, que treballa aquí, que no l'estima. Jo visc aquí, aquest és el meu país. Soc catalana com la que més. Això em dona el dret a decidir el futur. Jo puc dir, no, jo soc catalana perquè la sento, soc catalana. I això no em treu ningú. És un dret que vaig aconseguir amb els meus mèrits, vivint aquí, estant integrada aquí, lluitant per la continuïtat del català. Això em dona el dret a vot, això em dona el dret a dir la meva i dir que no, que jo vull un canvi, que jo sí vull la independència. Jo espero que un dia arribaré a tenir la nacionalitat catalana. Jo tinc aquesta esperança de veure-ho realment. Si no arriba a ser com mínim, jo vull saber que els meus nets, els fills dels meus nets, parlaran de mi. Jo vaig tenir una àvia, una antepassada, nascuda al Brasil, però catalana. Jo vull sentir això. Si algun dia puc portar un carnet català, això serà la glòria, això serà el que més. Haurem seguit un dels nostres objectius. Pues bueno, nos vemos luego. Gracias.